agrair a tothom que ha participat en el concurs. Crec que és el primer cop que el fem, amb una voluntat de continuïtat, és una voluntat de lligar una miqueta l'ADN de la nostra organització, que és la lluita contra la precarietat, amb elements creatius. Som conscients que cada cop s'ha d'ampliar la participació cap a nous àmbits i que la lluita contra la precarietat ha d'haver-hi moltes maneres de fer-ho, i fer-ho també des de la creativitat, i des de la creativitat en la fotografia, que és a dir, un element que és assequible a tothom, vam pensar que era una bona iniciativa. És perquè crec que és el context perfecte per fer-ho. Jo em dic Núria Gras, ja m'han presentat, soc fotògraf i he tingut la responsabilitat, perquè és una gran responsabilitat, i també un privilegi de valorar les vostres obres i de triar les obres, diguem, més representatives de totes les que s'han fet. Però abans que res, el que voldria dir-vos és una cosa a tots, els que heu guanyat i els que heu participat. I és que heu fet una gran feina. Una gran feina des del punt de vista fotogràfic, el treball és excel·lent, ja ho hem dit abans, però també des del punt de vista humà. Per tant, tots sou guanyadors. Moltes felicitats. Jurat de la primera edició del concurs Fotoclic, Riquesa la teva precarietat, organitzat per la Valor, Joves de la UGT de Catalunya, ha decidit atorgar el premi a la millor fotografia dotat amb 350 euros a la fotografia titulada, a veure, No vull ser una peça més de la precarietat. L'autor és Míriam Hidalgo. I el clip. Està molt més bé, sí. Una peça també està bé.